Disposo de 2 minuts, per tant, respondré a la formació política que ha tingut la deferència de presentar esmena. Quan érem jovenets ens barallàvem al carrer al crit de xarnegos i polacos. Avui, aquells amb qui ens esbatussàvem ens voten. Hem tingut fills, ells i nosaltres. Compartim un mateix objectiu: garantir als nostres fills un futur català segur, pròsper i occidental. Un marc de drets i llibertats que ningú pugui qüestionar ni enderrocar a cop de xària. Hem superat aquell escenari inicial. Mentre alguns de vostès s'estanquen i s'entesten a comparar aquella immigració amb l'actual, ells i nosaltres ja som en una altra pantalla. Ells perquè han entès que la catalanitat és un preu molt petit a pagar per viure en un estat pròsper, segur i occidental. Nosaltres perquè hem entès que si parlen català, pensen com un català i actuen com a catalans, són catalans. Això és el que els fa por. Durant anys, algunes formacions aquí presents i d'altres ja desaparegudes han explotat la confrontació entre els catalans i la immigració espanyola per garantir-se escons dins aquesta cambra. Han viscut i crescut de mantenir actiu el conflicte, de procurar la no integració d'aquella onada immigratòria. Amb la nostra irrupció, formada per persones de diferents orígens, de diferent recorregut polític, unides totes per un objectiu comú, que no es fan retrets ni cordons sanitaris entre elles pel passat, sinó que es donen la mà per abastar el futur, la guingueta se'ls hi ha acabat. La guingueta i la indissoluble unitat d'Espanya. Temps al temps.